Aquest any serem un club d'èlit. Aquest partit és decisiu. Per? Perquè qui demà no estigui al màxim se'n va fora del Minerva. I el joc de la Janina és el mínim que s'us demanarà. Està clar que no hauries d'haver tornat. Nena, si el que vols és fer bullying, torna a l'Olímpic, vale? I aquest qui és? El Ricard Planes. El fitxatge de la temporada. És un puto crac. Hòstia, Flor, qui fot aquesta aquí? Ella quiere llevar el equipo a lo más alto y no va parar hasta conseguirlo. I aquesta? La imita jo. Però si no li parlo no passa res, no? Janina, què és delicte? A mi m'agrada jugar fort. No, que has tornat per sempre? No, només he vingut a veure-vos el partit, tia. Bueno, és guai també. Però si l'únic que volia era arreglar les coses. Sí, que ets el pare del nen de l'Aterrats. Sé más que la tragèdia a la Masia. Pòquer de dames. Tens ni puta idea de jugar, no teniu ni puta idea! Joder! M'has agafat els diners que tenia al bar, no? Que pesada, jo no t'he agafat res. Però què fas? Només vull estar segura que no em dius més mentides. La mama ha fotut el camp de casa perquè no assumeixes que et fas vell. Saps que avui en dia pots pagar directament amb el telèfon mòbil? Saps que no necessito que ningú em digui com he de fer les coses? Ui, on? Sí que aneu fortes, les del Minerva. I tu com saps que juga al Minerva? Ja, em fas tota la pinta. Tu fas tota la pinta d'imbècil. Tio, que som en un lloc sagrat. Sí, que podria ser el teu pare. T'estàs pillant. Ei, Raquel, del Minerva. Has descansat? No, tu, a te vas! Aquest esport va d'això. T'ha quedat fot els companys? No. La realitat de rapides i de vores. Puts imbècil, què et passa? És que si no t'ho dic, rebento. T'ha passat mai que tu jugues tot a una sola carta? I ja no recordes ni què volies, ni què t'agradava, la veritat. Ara resulta que tu la coneixes millor que jo. No, resulta que t'està enganyant. Que t'està enganyant a tu, m'està enganyant a mi i ens està enganyant a tots. Escolta, em pots explicar què collons et passa, tia? Aseguro que quan ho descobreixis seràs el primer de saber-ho. T'he de dir una cosa. Mama, però què? Mama, que estigui tota la meva feina, per favor, que estàs fotent! Pensava que érem un equip. Deixa'm en pau, perquè vull ser mare tota sola! Encara que no t'ho creguis, t'he fet un favor. Si us jamal. No pensava que m'ho diessis tant. S'ha de parlar així d'ella. Es veu d'una hora lluny, de quin pal va. No sé què mierda de pareja sóc. Ei, que no t'eixes el camp, imbècil! Mira, estava defensant, vale? Defensant? Estaves al mig, com fas sempre. Com sempre? Per què no ens calmem? Que no, Núria, que no em penso calmar, collons! No tens cap dret a decidir per mi! Hola, Núria. Ets una filla de puta. Flor, espera. No me toques. No puedo más. No puedo con todo esto.